Bé, doncs, primer de tot deixeu-me agrair-vos la invitació, especialment a l'Olors, que em va trucar per ser aquí. Em ve molt de gust ser aquí i poder compartir algunes reflexions, compartides o no, després ho analitzarem. Però en tot cas també haig d'explicar que estic aquí gràcies a algunes persones que avui no hi són aquí. També estic aquí gràcies al coneixement, a la ciència i a la tecnologia del segle XXI, que fa 2 anys, quan vaig patir un broncoespasme, doncs va fer que allò fos un petit incident, quan fa 60 anys era una situació i un accident mortal. De fet, aquestes persones, a part de tots els investigadors i metges que han treballat al llarg de molts anys per arribar a aquest grau de coneixement i tecnologia, també els haig d'agrair un altre fet, que és la universalització i l'accés gratuït a aquest coneixement i a aquesta tecnologia. De fet, paradoxalment, una persona que ve de famílies humils va tenir una assistència mèdica de més qualitat i de més tecnològicament més avançada que la persona més rica del planeta fa 60 anys, quan no existien els broncodilatadors, per exemple. Per tant, quan expliquem sovint què és per nosaltres l'estat del benestar, crec que és bo també explicar-ho com una història d'èxit, de milers de milions d'èxits personals, d'històries anònimes o no tan anònimes, que marquen una diferència petita per a algunes persones, gran per mi, que és com estar aquí o no estar aquí avui. Per tant, doncs, humilment, per mi és una gran història d'èxit en aquest sentit i sovint no hi donem la importància que té. De vegades, quan fas aquesta lectura, sembla que vulguis ser massa optimista en els moments que vivim, però senzillament es tracta d'intentar analitzar com han avançat algunes coses no a escales temporals de mesos o setmanes, sinó d'anys o dècades. I et trobes amb aquestes paradoxes. Jo estic convençut que aquesta universalització, aquest accés a la ciència i a la tecnologia ha progressat d'una forma increïble a una part del planeta. Avui dia, no a tota part del planeta es poden explicar aquestes històries d'èxit, però sóc dels que estic convençut, no sóc ni pessimista ni optimista, sóc possibilista, sóc dels que estic convençut que tenim la possibilitat d'extendre aquestes històries d'èxit a tot el planeta al llarg d'aquest segle XXI i obtenir una cosa que pot semblar utòpica, que és que en el segle XXI la persona més pobra del planeta, si mirem quants zeros té en el compte corrent, però a mi, com que això dels diners tampoc no crec que hagi de ser el valor principal a l'hora d'analitzar la diferència entre una persona i una altra, però ens podem trobar que la persona amb menys zeros al compte corrent tingui una assistència mèdica o un accés al coneixement més alt que el que va tenir la persona més rica del segle XX. Això és possible. Aquest mòbil que tinc a les mans té més tecnologia que la que tenia Bill Gates a la meva edat, que tinc 39 anys. I això pot semblar estrany, però és cert perquè és així. Als 39 anys Bill Gates no tenia l'accés a la tecnologia que jo tinc ara. Per tant, la història d'aquells que defensem un model d'universalització del coneixement, d'universalització d'accés al coneixement, és una història d'èxit. És una història d'èxit. Sovint, si voleu dir les esquerres, sovint les persones que pensem així acostumem a explicar la història explicant que el got està mig buit. I és cert que està mig buit perquè hi ha una part importantíssima del planeta que no té accés a aquesta tecnologia i aquest coneixement. Però també podríem explicar la història dient que està mig ple, perquè molts de nosaltres no hauríem tingut accés a tots aquests serveis que avui dia ens donen l'estat del benestar fa només 3, 4, 5, 6 o 7 dècades enrere. Per tant, crec que és una història d'èxit. I no crec que sigui utòpic plantejar el que he dit, que és que la persona més pobra del planeta en aquest segle XXI tingui un accés a coneixements i a una sanitat superior a la persona més rica del segle XX. Pot semblar utòpic des del punt de vista d'utopia, però crec que és on hem d'encaminar les naus. Mai em va agradar del tot la comparació mítica, més que res perquè recordo les paraules de Lluís Llach dient que el camí ha de ser llarg i tortuós i complicat i ple d'entrebancs, i jo crec que el bo és arribar a utopia. Permeteu-me en aquest cas que prefereixi l'illa de Moro i no la d'Homer, perquè és que alguns sembla que hagin volgut allargar el camí cap a Ítaca tant com sigui possible. Per tant, jo crec que tots aquells, i deixeu-me aterrar al planeta Terra i contestar una de les primeres preguntes que feien, tots aquells que compartim aquest viatge cap a Ítaca, cap a Utopia, hauríem de ser capaços, no sé si d'anar en el mateix vaixell, però com a mínim sí de compartir flota. Perquè el camí cap a Utopia no és senzill. Ens trobarem pel camí tempestes, ens trobarem entrebancs, ens trobarem pirates, i demano perdó a tots els bucaners i corsaris que
assaltaven galeons espanyols i britànics, perquè els pirates de veritat són uns altres, són els que et roben directament el compte corrent sense que te n'adonis, doncs tots aquests ens els trobarem pel camí, però crec que tenim possibilitats d'arribar-hi si som capaços d'anar units i tenim clar que volem arribar a les platges d'utopia. Vivim un procés constituent, i tant, vivim un procés de canvi de model, de fet vivim un esgotament d'un model industrial, ens agradi o no, ens hi posem de cara o d'esquena, estem vivint aquest moment. I el pitjor crec que podríem fer els que tenim aquesta voluntat d'arribar a utopia seria autoexcloure'n del debat. Els estats no són àngels querubins asexuats. Els estats poden ser d'una manera o d'una altra, poden tenir la Constitució d'una manera o d'una altra. Per tant, autoexcloure'ns d'un debat constituent seria un error molt greu. Per tant, l'estem vivint i hem d'entrar-hi i crec que hauríem de liderar-lo fins i tot, perquè és que el que ens sortirà d'aquesta transició pot ser d'una manera o d'una altra i dependrà molt de qui lidera aquesta transició. Per tant, crec que és important, insisteixo, no sé si amb un vaixell nou o senzillament sumant els vaixells que existeixen ara en una flota comuna, però hauríem de fer aquest camí o part d'aquest camí en comú. Sobre la darrera de les preguntes, i potser la més difícil de respondre, i acabo molt breument, sobre com es combaten les polítiques d'austeritat actuals. Jo no sé si es podrien combatre totes les mesures d'austeritat actualment aplicades en un govern com el que m'agradaria que hi hagués en aquest país. El que tinc molt clar és que des de l'oposició no es pot fer. Per tant, crec que la resposta és clara. Hem d'intentar guanyar la partida, perquè és que si no, vaja, el que podem fer des de l'oposició no té res a veure amb el que es pot fer des del govern. Insisteixo, potser des del govern no es podrien aturar totes aquestes polítiques d'austeritat, però des de l'oposició segur que no.